Com a regidor socialista que forma part del govern de coalició de Compromís i del Partit Socialista, ens sent satisfet de que la gasolinera que tenim a Israel, en l'avenida Luis Sunyer, ja no existisca. Hi ha que recordar que fa 21 anys que aquesta indústria va contaminar el sòl, que va fer un moviment veïnal el que es començà en la reivindicació perquè la gasolinera no estiguera en el casco urbano. Per dos motius, per una indústria perillosa i l'altre perquè tenia el sòl contaminat i per tot l'alcantarillat al voltant d'aquest barri de l'Alborxí, pues la veritat hi ha l'olor d'hidrocarburs. Va ser un alcalde socialista, Pedro Grande, en què en l'any 2002 firmar un decret perquè se paralitzara l'activitat de la gasolinera. I avui, 21 anys després, este govern, del que me sent orgullós de pertenèixer, del que he sigut el regidor primer de gestió urbanística i després d'obres públiques, ha fet possible que la gasolinera avui ja no estiga. Ara està en mans la descontaminació del sòl de la Direcció General de Canvi Climàtic. Esperem que en breu aquest espai que tenim a Israel pugui albergar aquest projecte d'un parc, aquest projecte que recupere aquest escenari que hi havia en l'antiga Avilesa, ja que aquesta avenida porta el nom del fundador de les indústries en Alzira, de don Luis Sunyer, que també ficarem allí un busto per a tindre sempre el record en el futur d'aquest poble de que Luis Sunyer va ser una persona que impulsà l'economia del nostre poble. Però tornant a la gasolinera, tenim que dir els socialistes que estem satisfets d'haver contribuït a que això desaparega. I és una forma de donar-li a aquest veïnat més qualitat de vida. Allí anem a estar i allí continuarem, però el mèrit el tenim nosaltres. Tot té un principi i un final. El principi va ser el moviment veïnal. El final, la gasolinera de l'avinguda Luis Sunyer ja no existeix. Per tant, jo crec que entre tots hem aconseguit allò que volíem. El que volíem era que esta gasolinera desapareguera del nostre entorno, desapareguera de l'entorno d'este barri, desapareguera de l'entorno del perill. I per tant, jo crec que això al final, com sempre, ha tingut un final feliç.